Istocat.cat. Es podeu trobar fàcilment a la web, simplement posant a qualsevol buscador Istocat.cat. Molt bé. Com s'ha creat aquesta fundació? Aquesta fundació... Uns quants anys? Sí, no gaire. Aquesta fundació va néixer l'any 2004 i hem anat fent camí des de llavors, mica en mica. És una fundació privada, bàsicament viu dels seus recursos i dels recursos d'alguns col·laboradors i una mica de les activitats que fa i que li reporten algun tipus d'ingrés. Però bàsicament tot és, diguem-ne, té poc finançament públic. Originàriament eren gent que estaven interessats en un tipus, en explicar la història de Catalunya, aquella història de Catalunya més amagada, més tergiversada, no per res, sinó per la mateixa història, és a dir, els catalans som un poble, diguem-ne, vençut i per tant ens han escrit la història. Llavors, com ens han escrit la història, ens l'han escrit els guanyadors de la història. I un grup d'historiadors i de gent interessada en la història va creure que calia que els catalans comencéssim a explicar nosaltres mateixos la nostra història. Aquest és l'origen, diguem-ne, de la fundació. Ho feu per mitjans de conferències, d'exposicions, de llibres, de web, és això? Per exemple, ho fem a través de conferències, ho fem a través de la web, que és el nostre, diguem-ne, mitjà principal. La web té un cert ressò. Penseu que per ser una web tan especialitzada en uns temes tan concrets, tenim més de 5.000 visites al mes. Estem començant a traduir-la a d'altres llengües per obrir el camp. Com us he dit, fem conferències, fem exposicions, que avui és el que hem vingut a fer aquí a Perpinyà. També fem rutes històriques, vull dir que estem esperant a veure quin dia podem ja concretar una baixada de gent d'aquí de Perpinyà i gent del Rosselló a Barcelona per fer una ruta històrica per baix. Com us he dit, conferències, tenim una revista, Seleccions Istocat, i en un futur no gaire llunyà la nostra intenció és també tenir una línia de publicacions, d'assajos i de recuperació de llibres que estan descatalogats. La web, sobretot, va començar amb un nucli de gent que estava molt interessat en el tema de la descoberta catalana d'Amèrica. Per què aquest tema i no un altre? Doncs perquè aquest és un tema punyent, és a dir, quan a algú li planteges que els catalans han descobert Amèrica, això és com donar un cop de puny a l'estómac d'algú i ningú pot quedar indiferent. Per tant, és una manera de captar l'atenció, però d'història tergiversada, d'història manipulada, d'història amagada o desconeguda, en el nostre cas en trobem a totes les èpoques. Un exemple que també ens interessa molt és el tema dels ibers. El tema dels ibers és una altra part de la nostra història que ha estat apropiada pels espanyols en una banda o ignorada en el cas dels francesos per aquesta banda. Per exemple, hi ha tot el tema del segle d'or famós. El segle d'or és aquella època, diguem-ne, esplendorosa de la literatura castellana, del segle XVII, el famós Cervantes. Doncs també hi ha moltes incògnites al voltant de la personalitat de Cervantes. De la mateixa manera que hi ha incògnites al voltant de la personalitat de Shakespeare, doncs hi ha moltes incògnites sobre la personalitat de Cervantes. Començant pel document que presenten com a document, diguem-ne, si existissin partides de baptisme de l'època, s'ha presentat un document com a document base per dir que Cervantes era Cervantes, i aquest document és absolutament fals. I així podríem, per exemple, el tema de la guerra del francès, que nosaltres dèiem, 1808, és a dir, quan Napoleó invadeix la península ibèrica i conquesta. Doncs, curiosament, després del 1714,
Amb els francesos, a Barcelona, el català torna a ser llengua oficial. La bandera catalana torna a ser la bandera de Catalunya. És un moment molt concret, però és un moment que va representar els fonaments de la Renaixença. Doncs, com podeu veure, tot això ho podeu trobar a la nostra web, més o menys. Per cert, no li he demanat el seu nom i cognom? Jo em dic Armand Salvamer, com us he dit al principi, doncs, faig de secretari de la Fundació d'Estudis Històrics. La tornem a donar perquè a ningú li càpiga cap dubte. És les dobles Bs ja les sabeu, histocat.cat, és molt senzill, histocat.cat. A més, crec que hi ha un sistema informatiu, és a dir, que se pot deixar l'adreça i ser assabentat quan hi ha coses noves. Sí, si us voleu, diguem-ne, inscriure, només cal que deixeu la vostra adreça electrònica i cada setmana rebreu les novetats. És a dir, nosaltres plantegem la web com una revista setmanal, és a dir, cada setmana fem una edició nova. Coses noves cada setmana.